Molt bé, i doncs anem a cercar aquest tresor que està enterrat a una distància donada de sabre assenyalat amb la lletra A, que diu que és equidistant de les dues casetes que tenim com a P i Q. Perquè sigui equidistant d'aquestes dues casetes, aquest tresor ha d'estar situat a la mediatriu del segment PQ. Recordeu que la mediatriu sempre és aquella recta perpendicular a un segment que passa pel seu punt mig. Per tant, l'únic que hem de fer és, amb l'ajuda del nostre compàs, dibuixar aquesta mediatriu per aquesta línia d'aquí, perquè quedi més clar. Ara dibuixaré el segment PQ, que no faria falta, però bueno, així se veu més clarament. Aquí a 90 graus. I bé, l'enunciat original deia que el tresor està a 30 metres, el que passa és que no hi havia solució, per tant modificam l'enunciat i posem que estigui a 500 metres, que en aquesta escala 1/10.000, que és una escala de reducció, 500 metres són 5 centímetres, perquè aquests 5 centímetres distin del sabre que tenim assenyalat com a A, el que farem és una circumferència que tingui centre a A, que tingui un radi de 5 centímetres. Dibuixant una recta des del punt A, mesurem 5 centímetres i dibuixem una circumferència amb aquest radi i centre en el punt A. Com veureu, aquesta circumferència se talla en la mediatriu, en aquest punt, que podria ser una solució, un punt on estigui el tresor, ja que dista 500 metres de sabre i està a la mediatriu, per tant és equidistant de les dues cadenes. Però hi ha una altra possibilitat, que és, veus, aquest altre punt, que també, que està damunt la mateixa circumferència i a la vegada damunt la mediatriu, també podria ser un altre lloc on hi hagi aquest tresor enterrat. Per tant, hi ha dues possibles solucions en aquest exercici. Hem d'acabar un poc més, però aquí estaria.